treballen a contrarrellotge per tenir enllestit el seu prototip en el termini marcat. Aquests 16 estudiants de la Universitat Politècnica de Barcelona han estat seleccionats d'entre uns 200 candidats per participar a una competició d'enginyeria a nivell europeu. O només del que seria el xassis, saps? No ho trobo. El més complicat seria en parlo del temps, perquè no et dona molt de temps a comprovar les coses si funcionaran bé i a rectificar el que has fet. Hem utilitzat fusta, el ferro aquest que ens el donaven per fer a l'eix del cotxe, llavors el cotxe l'hem fet en plàstic, bueno, impressores 3D, les rodes ens les donaven i en realitat no hem fet servir res més. Bueno, espaguetis, utilitzarem espaguetis, però per donar així un toc estètic i original. A cada grup hi ha estudiants de diferents disciplines d'enginyeria. La qüestió és sumar esforços i coneixements per tirar endavant el projecte. Un ou, sí. I quan entri, això pot entrar, però l'altre no, i farà tope i soltarà. Aprenem, fem alguna cosa diferent, alguna cosa nou relacionat amb la nostra carrera i també després per al futur, pues, és important, bueno, pot ajudar-nos. És important que els estudiants s'enfrontin a qüestions que siguin de pràctica, perquè hi ha moltes coses que no es poden trobar directament en classes de teoria i que si un no les treballa i fa qüestions pràctiques és molt difícil al final trobar el que de fet l'empresa busca dels estudiants. Els guanyadors d'aquesta primera fase podran competir a nivell nacional i, si la superen, a nivell europeu. Una oportunitat única que repercutirà de ben segur en la seva experiència professional i també personal. Al nivell europeu, a la IBEC Final, també hi ha moltes empreses que col·laboren i allà sí que s'ho prenen molt més en sèrio. Sí que van a buscar currículum, sí que van a veure els talents. Jo crec que sí que és una gran oportunitat i no només de posar-te a prova tu mateix, sinó de demostrar a les empreses qui ets i el que vals. Hello, we are a team 2. We are named the Compatibles. Ara només falta impressionar el jurat, també amb el nivell d'anglès. It's very strong. I esperar saber quin grup serà l'afortunat que arribarà a la gran final.